Un dia ens vam ajuntar tota una colla fent una barbacoa i vam agafar un tros de fusta i una corda i vam fer l'Steinburg. Si no t'agrada com sona, ho superes i et fots. Bé, doncs avui al Semifusa, com molts heu encertat al post, estem a Rubí i estem amb el Sergi Estella. Potser alguns de vosaltres ja el coneixeu per ser el guitarra i veu dels Antiquets i també poder heu estat en algun concert en solitari, un concert vermut. Però en Sergi, a part de músic, també és luthier i fa instruments reciclats. Benvingut, Sergi. Com vas començar a fer els instruments? Doncs vam començar ja farà com 2 anys i mig o 3 amb tota una colla, de fet amb la gent del Sola Nou, quan vam participar amb Antiquets al Sola Nou, vam fer una barbacoa amb alguns dels grups que estàvem llavors i vam fer un instrument, que és aquest d'aquí. Vam fet aquest instrument que és un diddly bow, nosaltres li vam posar Steinburg de nom i bueno, aquest va ser el primer que ens va iniciar en el món aquest dels instruments casolans. Molt bé, i bé, ja veieu que aquests instruments reciclats doncs en tenim uns quants aquí i quins materials has utilitzat per fer aquests instruments? Normalment començo amb objectes que em trobo por ahí o vaig a algun mercat de segona mà i en compro. Per exemple, parteixo sempre, jo què sé, aquest és un calaix. Llavors tot comença des del calaix, després li vaig afegint tot l'altre, però diguéssim, sempre em centro com a vegades en una cosa principal. Aquest és un calaix, aquest d'aquí darrere és una escombra, vull dir que hi ha com diferents objectes que t'inspiren llavors per fer cada instrument. I llavors el material que facis servir després és coses que tinc al taller, que tinc ple de trastos, o coses que et trobes, o coses que a vegades compres també. Però intento sobretot reciclar coses que tingui per casa. I aquests instruments també els has posat mai a la venda? No, a més, en el futur potser sí que hi ha la idea de vendre'n alguns. De fer-ne per vendre'l només en vaig fer un que ja me'l van demanar després, però potser en un futur sí que intentaré vendre algun catxarro d'aquests. No sé si algú voldrà tenir això a casa, però bueno. Home, jo crec que sí, és molt peculiar. I quin és l'instrument més peculiar que has pogut fer? Tots són peculiars, però el que més crida l'atenció és el de l'escombra. Sempre a la gent li agrada molt, i a mi també m'agrada molt. És un instrument molt senzill, de 3 cordes, i algun cop o altre algú ha fet servir l'escombra com si toqués una guitarra, no? I vaig pensar, doncs, per què no convertim l'escombra en una guitarra i ja està, no? Sí, escolta'm, això és ben cert. Sí. I creus que en un futur aquests instruments poden tindre sortida? O creus que només la gent vol instruments, diguem-ne, de marca? Bueno, està clar que depèn del que facis, depèn del que toquis, no? Perquè si tu el que busques és un so de guitarra normal, doncs compraràs una guitarra. Després, si busques un so una mica més peculiar, doncs ja sí que jo crec que la gent pot començar a dedicar-se a fer-se algun instrument a casa, perquè és molt senzill. Sobretot en la cultura més del blues més brut o més primitiu o sons més garajeros, a vegades hi ha grups que fan servir aquests instruments. Vull dir, aquí no és tan usual, però hi ha molts grups, sobretot per als Estats Units i la resta d'Europa, que sí que fan servir instruments reciclats. Molt bé, doncs bé, hem vist els instruments, però no hem sentit com sonen. Si ens vols fer alguna demostració d'alguna cançó teva que... Sí, mira. Perquè la gent sàpiga com sona? Sí, mira, faig servir aquest, que és dels que més faig servir en els concerts. De fet, és el segon que vaig fer. I sí. Per cert, aprofitem que a la seva pàgina web trobarem poder propers concerts i els hi podríem comprar també els instruments que fa. Quina és la teva pàgina web? Sí, la meva pàgina web és sergiestella.com i allà, com bé deies, publico els concerts i també hi ha fotos dels instruments i més endavant aniré penjant coses que estiguin així a la venda. Però bueno, és una cosa que... O sigui, venda d'instruments és una cosa que em fa una mica de... no sé,
Si em surt, em sortirà, i si no, doncs ja ho veurem. Doncs, mira, ara tocaré aquesta guitarra que toco amb l'ampli, aquesta que vaig fer amb un caset que tenia quan era petit, i el faig servir d'ampli. I llavors té aquest so així com distorsionat ja, perquè l'altaveu és tan petit que no suporta gaire els meus catxarros. Un dia clar, de sobte es torna gris, quan va rebentar el meu peu J 106. Anava a un concert i em va deixar plantat, i el tio de la grua va arribar 2 hores tard. Va dir-me que era greu, que era culpa del palier. Jo li feia ser amb el cap, però encara no sé qui és. A l'arriba a casa el meu pare era enfadat, després de dir-li que m'havien clavat. Ma mare em cridava, m'havia atacat de greix. Ma germana somicava, se li havia mort el peix. Un dia clar, de sobte es torna gris, si arribo a saber en què llit dormint. Quan em pensava que res podria anar pitjor, em truca la xicota, necessito parlar amb tu. Em diu que no m'estima, que ho hem de deixar, que som molt poc romàntic i que res és com abans. Jo tot xocat li preguntava el per què, i ell em contestava, ja ho hauries de saber. Doncs bé, moltes gràcies. I fins aquí el nostre reportatge. Moltes gràcies.